Bridge City Danzuska. Bueno, estic intentant confirmar el tema Tricky, Atenció. De què? El que es mostra que es fa un xalet amb piscina, després un jardí, després ha de... Ja vaig anar a punt, aquesta punta a la plaça del Sol de Madrid a manifestar-me perquè vaig llegir perquè el nom no plegui has d'anar a la plaça del Sol a Madrid i jo cap a Madrid a dormir perquè el nom no plegui, però després vaig veure que no era Madrid, que sí. Havia confós els tuits. Havia d'anar a Marquès de Camps. Marquès de Camps. Hòstia, vaig trucar i trobar tan emprat. Vaig veure el ull. Hòstia. Sí, però no es pot dir res, perquè no hi ha res. No, no. Home, cony, si hi ha dos treballades. No sé, no sé si n'hi ha dos, que hi ha dos. No, però m'ho sé, hòstia, va fer aquí. Vaig passar això, si no, un del diari, no sé, no. Thank you.
més dolent que hi havia. Thank you.
Thank you.
Chile, sí, sí.
Sí.
Thank you.
Saluda. Saluda. Yeah.
Es lo malo.
parlem de això vol dir per la lliga, què? Thank you.
ciutadans d'Indó a la penya, ens parlarem en Gerard. Com se diu? No m'ha rebut mai.
sempre. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
siguen els meus fills. Thank you.